Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. Però abans de tot, donar-vos les gràcies per la bona acollida que va tenir el Jo Cuino en català, pels vostres missatges, pels vostres dits amunt, comparticions, subscripcions, m'agrada, per tots els comentaris superxulos que ens veu deixar. Així que, moltíssimes gràcies a tots. I sobretot, moltíssimes gràcies als meus companys perquè van fer unes receptes espectaculars, perquè sou uns cracs, sou el millor del millor i estic molt orgullosa d'haver-vos conegut i d'estar amb vosaltres en aquest projecte tan xulo. Així que, moltíssimes gràcies a vosaltres també. Dit tot això, què estarem fent avui? Doncs avui, com és el dia de la Verge de Montserrat i com bona catalana que soc i que em considero, vull celebrar el dia de la Moreneta fent unes montserratines o coques de Montserrat. Així que no m'enrotllo més, comencem! I el que necessitarem és 500 grams de farina de força, però si voleu també podeu utilitzar farina normal, 200 grams d'aigua, un ou, 10 grams de sal, 35 grams de lard de porc, 25 grams de sucre, 25 grams de llevat fresc, essència de vainilla i també utilitzarem sucre per decorar. Realment aquesta recepta és una recepta molt fàcil, perquè si teniu pastadora ho fa pràcticament tot ella. Si no teniu haureu d'amassar i donar-li a les mans. I comencem tirant el sucre, l'ou, desfem el llevat. Aquesta recepta l'he tret de Catalunya Cuina. I també és veritat que si voleu li podeu posar colorant d'ou, però jo he optat per no posar-li cap mena de colorant. Afegim un rajolí d'essència de vainilla, incorporem la farina, la sal, el lard de porc i per últim l'aigua. Aleshores això ho posarem a pastar i ho tindrem pastant doncs més o menys uns 15 a 20 minuts. Si no teniu pastadora haureu d'estar més estoneta. Hem d'aconseguir una massa que sigui flexible. Així que bé, comencem. Si veieu que la massa queda un pèl seca, li podem afegir un pèl d'aigua, però no us passeu, I continuem. I mireu, ja s'ha passat 20 minuts pastant i mireu quina massa. Mireu que elàstica. Així que ara la deixarem en repòs 10 minuts. I mireu com ha crescut la nostra massa. L'hem tingut 10 minuts aquí en repòs i mireu, ha pujat. Ara anem a dividir-la. I primer mirarem a veure quant pesa. Doncs mireu, pesa uns 830 grams. Així que la dividirem i potser farem peces d'uns 150. Tornaré a posar el plat. Doncs ja les hem pesat i ens han sortit 5 peces, més o menys de 150 grams, algunes una miqueta més gran, però bé, quedarà igual de bona. Així que ara el que farem serà estirar-les. I per això les aparto un momentet. Posarem oli a la taula perquè no ens interessa tirar-li
més farina i així evitarem que se'ns enganxi. Poso també oli al corró i ara farem una miqueta, una bola i l'estirarem. Intentarem que quedin finetes, perquè com les hem de posar al forn fred que llevin, ja se'ns inflaran. Però tampoc vull que em quedi com una coca de vidre. I bé, ja tenim la primera. La portem cap a la safata de forn. I seguim amb una altra. Mireu, aquí ja tinc dues estirades i vaig estirar les altres tres. Ara que les tenim estirades, simplement és qüestió de paciència perquè les hem de posar al forn fred, tancat, i les deixarem doncs, entre 3-4 hores a dins del forn perquè llevin. Possiblement, amb el temps que fa, possiblement lleven una miqueta abans. Però bé, ja us dic, paciència i ens veiem d'aquí una estona. Tinc unes ganes de menjar la coca que no sé si podré esperar a que surtin del forn. Entre el temps que s'han estat fermentant i el temps que les hem de tenir al forn, és que ja se'm passarà la gana. Ja tenim aquí les nostres coques, han estat unes 3 horetes al forn tancat i ara anem a pintar-les amb ou. Jo de moment he posat el forn a precalentar a 190 graus i les tindrem aproximadament doncs, entre 20 i 25 minuts. Per cert, se m'havia oblidat de dir-vos que també necessitàvem un ou per pintar les coques. I un cop les hem pintat, els hi tirarem sucre per sobre. La quantitat de sucre depenent com us agradi, Molt bé, ja les tenim preparades per ficar-les al forn. I ja us he dit, entre 20 i 25 minuts. I mireu com han quedat al final les nostres coques. Tenen una pinta espectacular. L'únic problema que tenen és que s'assequen molt ràpid i potser el dia següent us les trobeu més seques. Però l'opció que teniu és que un cop estiguin fredes les podeu congelar per tenir-les tendres quan us les vulgueu menjar. Però bé, que tampoc és un problema gaire greu. Així que us deixo aquí amb les coques de Montserrat o montserratines, gaudiu-les i sobretot felicitats a totes les Montserrats. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui. Espero que us hagi agradat molt, que l'hagueu provat a fer i que m'ho comenteu. Ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Si us agrada, doneu-me un dit. Si no us agrada, també em podeu donar un dit. Subscriviu-vos al canal si no esteu subscrits. I aquí sota us deixo les adreces dels altres 7 youtubers fantàstics d'Jo Cuino en català, perquè us passeu, mireu les receptes. Aquests sí que els heu de donar un m'agrada. Un no m'agrada no, Un m'agrada. Us subscriviu i gaudiu veient totes les receptes que tenen. Per aquí sota us deixaré també l'adreça d'Instagram per si voleu passar-vos, això que teniu una tarda lliure, un cap de setmana, doncs vinga, anem a fer-nos un passeig per les xarxes. I bé, i dit tot això, ho deixem aquí i ens veiem la propera setmana. Adeu!